La Gemma Capdevila i l'Ona Marcet, il·lustradores de professió i amants de la música, han creat un nou festival a Cardedeu. El Tarambana serà l'escenari on aquest mateix diumenge podrem gaudir del Flexo Festival, un festival molt especial. Flexo és una trobada entre músics i il·lustradors en el qual aquestes dues expressions artístiques que són molt vigents ara mateix al nostre país doncs es troben i creen un resultat final entre les dues únic i irrepetible. El festival es farà durant tot el dia. Començarà a 11:15 del matí amb Pol Cruells. Seguidament, Sense Sal seguirà amb el matí musical. Al migdia es descansarà i a la tarda seguirà amb més concerts. A les 5 de la tarda serà el torn de Guillem Roma, a 6:45 de Senyor Smith i acabarà la jornada a les 8 del vespre amb Nyandú. Aquest festival té especial que posa en contacte i fomenta el contacte bàsicament entre dues disciplines que creiem que normalment no juguen prou entre elles mateixes, que són la música i la il·lustració. I intenta crear com un resultat i un producte únic que surti només d'allò d'aquell moment i a través dels dos arts. Intentem també que hi hagi com un intercanvi molt directe entre la feina dels il·lustradors i la feina dels músics, perquè a part de que la feina dels il·lustradors és una feina que normalment queda com reclosa en un espai, en un taller, sí, i ningú sap què fan els il·lustradors allà i només veuen el producte final. I és una oportunitat com per veure com treballen, com desenvolupen la seva feina i a més es com retroalimenta, no? Perquè els músics després fan ús d'aquestes imatges per fer promoció dels concerts, de les gires, dels discs i això, i els il·lustradors doncs es veuen recompensats que els músics fan com promoció de la seva feina. La música influencia molt en el treball que s'executa. Si una música és més enèrgica o menys, o més tranquil·la, el dibuix canviarà. Serà molt diferent i per tant en aquest dia serà molt especial el que es produeixi perquè serà una interpretació única i irrepetible de les emocions que haurà viscut l'il·lustrador en aquell dia. Un dels propòsits del festival també és deslliurar una mica la cultura d'aquesta necessitat que tenim de posar un valor en moneda, no? Que és com superfred, supercalculat i en realitat hi ha alguna cosa més enllà d'això, no? I la mateixa cultura pot ser canviada per altra cultura i és la idea del festival també, que els músics es veuen recompensats per la feina dels il·lustradors i a la inversa, els il·lustradors per la feina dels músics. Que la gent pot entrar lliurement, sense necessitat de pagar res, serà que la gent podrà deixar el que cregui convenient segons el que hagi viscut aquell dia. Què tal? Soc el Nando dels Nyandú. Ens veiem el 25 d'octubre a Cardedeu, al Tarambana, Festival Flexo, música i il·lustració. Nosaltres hi posarem la música perquè dibuixar... no gaire. Ens veiem.